part del bloc 4, dificultats i trastorns de la comunicació, pautes per l'acompanyament familiar d'infants amb dificultats i trastorns de la comunicació, que la formadora tenim a la Mariona Clofent i Torrentó. Us explico una mica el seu currículum extens. Formació mestra d'educació especial, logopeda i psicomotricista. Està especialitzada en avaluació i diagnòstic, atenció primerenca, en trastorns específics del llenguatge i comunicació, en sistemes augmentatius i alternatius de la comunicació. És professora de la Universitat Oberta de Catalunya, la UOC, professora del màster de psicomotricitat terapeuta per la UBIC, professora del màster d'autisme, detecció i avaluació, intervenció en infants per la Universitat de Girona, és logopeda i coordinadora del Centre COADI, també és membre de la Junta, és membre de la Junta del Col·legi de Logopedes de Catalunya, tresorera de l'associació ETAPI, va començar la seva formació com a mestra d'educació especial, després a l'any 97 inicia la formació com a logopeda a l'Hospital de Sant Pau, també ha treballat en l'àrea professional a l'Hospital del Mar de Barcelona atenent a infants amb alteracions del neurodesenvolupament. Els últims anys s'ha especialitzat en l'atenció d'infants amb dificultats de la comunicació en edat primerenca i en models basats en pràctiques centrades en les famílies. També ha col·laborat en algunes publicacions com Autismo, epilèpsia genètica, en autismo i connectivitat neural i en modelos d'intervenció global en persones con trastorno de l'espectre autista. Per tant, gaudim d'aquestes formadores que tenim en aquest curs del PCT perquè valorem molt la seva expertesa i els seus coneixements. Si voleu, comencem, Mariona. Endavant. Sí, d'acord, gràcies. Em sentiu? Sí. Sí. Molt bé. Veieu que passi la pàgina, Molt bé. Doncs benvinguts a dimarts, l'últim tram, i després descansem. Sé que és una vegada una mica cansat després de tants dies i de tants temes. El tema que tocarà ara o que m'agradaria que poguéssim parlar és com treballar amb les famílies. Vosaltres, com a professionals de l'educació, no només sou els referents de cara a ensenyament, de cara a que els alumnes vagin aprenent, sinó que també teniu un paper molt important en poder acompanyar a les famílies, en poder-les fer sentir capaces de poder ensenyar als seus fills. I moltes vegades aquestes famílies potser no són conscients que els seus fills tenen dificultats i vosaltres els heu d'acompanyar i ser conscients que potser tenim algun problema que hauríem de treballar. Fixeu-vos també, i jo us ho dic també com a mestra d'educació especial, la importància del vostre paper. Sempre hem parlat del que és ensenyament, del que és comunicació, o aquests dies, del que és comunicació, del que és la parla, el llenguatge, com hem d'aprendre de cara a que hi hagi una bona adquisició de la lectoescriptura, i sabem que necessitem la família al nostre costat. Llavors, per començar, sí que m'agradaria posar-vos un vídeo. És un vídeo que està a internet, d'acord? Intentaré que es pugui veure en pantalla. Si no, teniu el link en el xat perquè el pugueu veure. I sí que són 2 minutets. M'agradaria que el poguéssim veure tots abans de poder començar la sessió d'avui. D'acord? Gràcies. Cuando vas a tener un bebé es como planear unas vacaciones. Ese viaje a la playa con el que siempre has soñado, por fin lo vas a hacer. Entonces empiezas a comprar guías de las mejores calas del mundo y hacer planes maravillosos. Pasear por la orilla, tumbarte a echar una larga siesta. ¿Es todo tan emocionante? Finalmente llega el gran día. Preparas tus maletas y allá que vas. Varias horas después, la carretera se corta y comienza un sendero lleno de pinos que se adentra en un bosque. Bienvenidos a la montaña. A la montaña. Pero si yo iba al mar.
aunque te lleva algún tiempo asumirlo, comienzas a pensar que no has llegado a un lugar tan horrible. Simplemente es diferente. Porque si te pasas la vida quejándote de que nunca llegaste a ir a la playa, puede que nunca tengas la libertad para poder disfrutar de todo lo especial que tiene la montaña. És un vídeo que sí, que tots podem dir que és molt bonic, no? Però l'important no és si ens agrada o no ens agrada, sinó que puguem reflexionar sobre la importància de que els pares, quan tenen els seus fills, ho identifiquen com el millor regal de la vida. I és molt difícil quan aquest fill que tu has esperat no segueix el camí corresponent. Nosaltres, com a experts que som d'ensenyament, d'educació i de comunicació, som els que haurem de fer conscients als pares com es comunica el seu fill, haurem d'ensenyar-los com es comunica. Si és possible o si és necessari, haurem d'ajudar-los i facilitar-los aquesta derivació cap a altres professionals. A vegades són neuropediatres, a vegades són otorrinos, a vegades simplement el pediatre. No només especialistes externs d'educació, sinó també sabeu que el paper de l'EAP és molt important i que hem de fer conscients als pares que tenim professionals, experts que poden acompanyar en el desenvolupament del seu fill a dins d'ensenyament. També, com a mestres, haurem d'ajudar-los a potenciar aquestes rutines que podran fer a casa, aquesta autonomia que sempre diem. És que aquest nen sembla que no té autonomia, que li costa vestir-se, que li costa ser conscient de les seves coses. Doncs, com ho podem fer perquè els pares siguin més capaços? I després, el que més voldríem és tenir com aquests objectius que ens poden servir tant de cara a la comunicació com també de cara a aquest aprenentatge. Sempre ens centrarem, quan parlem amb alumnes que són o presenten algunes necessitats específiques, ens centrarem en el que són els objectius funcionals i adequats. Funcionals, que l'ajudin a anar avançant, a anar-se adaptant a què s'espera per la seva edat. D'acord. Una mica de resum. Hem parlat del que és el llenguatge, del que és la comunicació, però com a mestres ens pensem, i quan m'he de començar a preocupar? Quan jo em començo a preocupar perquè hi ha un alumne que no em segueix, quines eines tinc? Fins al dia d'avui també heu parlat d'eines, eines molt importants que us ha comentat la Lucía i que podeu posar a la pràctica dins de l'aula, però també heu de treballar amb aquesta família. D'acord? Per què? Doncs a mi m'agrada molt, no us ho he comentat, però a la presentació que avui veurem és una miqueta més curta de la que us faig arribar a vosaltres. Vosaltres teniu més informació i més investigació perquè pugueu continuar ampliant aquests coneixements, però sí que en la d'avui és més curteta, més concreta també, per posar en èmfasi aquells punts que m'agradaria que us quedessin remarcats. Per què hem de treballar? Doncs primer de tot perquè som éssers socials i és un dels primers criteris o un dels primers objectius de l'educació infantil, de dir que el nostre alumne sigui social, que s'integri en les dinàmiques del nostre dia a dia, que s'integri dins de les dinàmiques de l'aula. Fixeu-vos que som éssers socials com també ho poden ser els primats i que només amb la mirada, amb la proximitat corporal, amb el tacte, amb el contacte, ja podem fer aquesta fase més social, d'acord? Però no només som éssers socials, també som éssers comunicatius. Llavors, fixeu-vos, la comunicació
què és transmetre una informació. Llavors, des que naixem, comencem a crear aquesta comunicació a través de la mirada, a través de les expressions facials, a través del contacte. I això és el que els pares van descobrint a mesura que el seu fill va creixent. Què passa quan un fill, quan un alumne no continua aquest procés de comunicació? Fixeu-vos que quan un alumne no ens retorna el que nosaltres li estem preguntant, quan no ens retorna una pregunta, quan no ens retorna una resposta, inconscientment, com a éssers que som tots, el que fem és reduir la quantitat de paraules que diem a aquest alumne. No és una crítica, sinó que és una reflexió, perquè jo també, a mi em passa això ens passa a tots. I hem de ser molt conscients que els alumnes que ens donen menys resposta comunicativa són els alumnes que més haurem d'estimular. D'acord? Què li passa a un pare quan el seu fill no es comunica com s'espera? Els pares no són experts en comunicació, no són experts en desenvolupament. Els pares aniran fent tot el que ells sàpiguen, tot el que els surti de manera natural. El que sí que haurem d'aconseguir és que hi hagi una bona aliança entre ells i nosaltres per anar potenciant aquests canals de desenvolupament nou. I per què? Doncs perquè els problemes no apareixen quan entren a P3, ni a P4, ni a P5. Els problemes apareixen, o les dificultats o les preocupacions de les famílies apareixen des de ben petits. Aquí són uns exemples, com un tipus de vinyeta que us he posat, doncs, per exemple, que són comentaris que ens poden fer els pares de dir, doncs mira, un nano de 9 mesos, doncs que, ostres, sembla que no fa sons, que no comença a dir papa i mama, sabem que això pot aparèixer una més endavant, però bueno, que ja et fixes en que no fa sons. Va passant el temps, van passant els mesos, arriba a l'escola bressol i veiem que és un nen que els pares diuen que no li interessa jugar, o que s'enfada molt, o que té dificultats amb les rutines del menjar i del dormir, i els pares sempre demanen ajuda als professionals, d'acord? Perquè fixeu-vos la importància que tenim nosaltres com a font d'informació. Ja van avançant els mesos, van avançant els anys i arriben a l'educació infantil, P3, P4 i P5, en el que comencem a parlar amb els pares més seriosament, i els pares et diuen, és que la mestra em diu que no segueix les rutines, és que el mestre em diu que sembla que no escolta, és que el mestre em diu que s'aixeca quan fan la rotllana del bon dia. Els pares ho comenten de manera natural. Segurament vosaltres no heu donat aquesta informació així de directa, sinó que heu dit, o segurament heu comentat que li costa seguir la dinàmica, però els pares ho viuen com una gran catàstrofe. Per què? Perquè ells el que se'n donen compte és que no està seguint el que li correspondria. Fins que moltes vegades, i potser ho heu tingut l'oportunitat o potser ho trobareu al llarg de la vostra vida professional, de dir que els pares us pregunten, però llavors el meu fill ha d'anar a una escola especial o ha d'anar a una escola ordinària? Ha d'anar a una escola perquè, a més et poden dir, perquè és tonto, perquè té discapacitat. Llavors, nosaltres com a professionals hem de saber quines són les estratègies que tenim per potenciar el futur d'aquest alumne i acompanyar-los amb el suport de tots els organismes que tinguem, com l'EAP o qualsevol altre organisme, que ens pugui ajudar a decidir quina és la millor escolarització del nostre alumne. Però sempre el mestre tutor tindrà un paper important com a connector. D'acord? Fixeu-vos que us demano una cosa potser que fins ara no us havien dit, i és que tingueu habilitats de psicologia, habilitats de poder afrontar amb uns pares una situació de desajust, que realment ells estan demostrant que tenen un malestar, estan demostrant unes dificultats pròpies, perquè realment els seus desitjos de vida no s'estan complint, i hem de treballar amb aquestes famílies que cadascú viurà com realment ho pugui viure, doncs tota aquesta sensació de perdre el desig inicial de tenir un fill. És molt important poder fer aquest acompanyament i no
d'alguna manera, no fer un judici negatiu d'aquestes persones. A tots ens passa, quan tenim una situació que realment ens supera o ens preocupa, i que realment ens fa veure que la vida no és com nosaltres esperàvem, podem tenir diferents maneres de reaccionar. Nosaltres, com a professionals, el que farem és escoltar aquests pares. Haurem de ser conscients que quan ells ens diuen estic preocupat, no vol dir que estan preocupats d'aquest dia, sinó que estan preocupats des de molt abans d'arribar-nos a dir o de transmetre'ns aquesta pregunta i aquest dubte, que hi ha una gran càrrega mental i de preocupacions de cara als pares, d'acord? I el que hem de fer és ajudar-los a poder veure que dins les seves pròpies habilitats, dins de les seves dinàmiques familiars, dins de la seva manera de funcionar com a família, poden tirar endavant amb aquest fill. L'objectiu nostre mai serà canviar com és una família, sinó que l'objectiu és fer-los conscients que quin és el fill que tenen, quines són les habilitats que ells tenen com a pares i com potenciar aquestes habilitats que són pròpies. D'acord? Mai intentarem, o l'objectiu no seria intentar, instaurar unes dinàmiques que no són pròpies d'una família. Per què? Perquè realment seran dinàmiques que no entraran dins la seva manera de ser i realment quedaran com una cosa externa al seu funcionament. D'acord? Llavors, és molt important que sapiguem com està aquesta persona que conviu amb l'infant. Fixeu-vos que no només estic dient l'infant, sinó també amb la família. Per què? Fixeu-vos que a vegades ens arriben els alumnes al matí i estan més nerviosos, més enfadats, més estressats, amb mal humor. I què pot passar? Que la família et pot dir: mira, avui no ha dormit bé, d'acord? Podem associar aquestes dificultats conductuals a una falta de son o a un desgast o a un cansament. Però a vegades el problema el tenim en què realment la família va molt més estressada, va amb un ritme molt més elevat. I aquesta tensió familiar també afecta a la manera de funcionar de l'alumne. Com ho treballarem, això? No ho podem treballar des de l'alumne. Nosaltres li donarem eines a l'aula, nosaltres li donarem un espai de calma, que és el que us comentava la Lucía. Nosaltres li donarem eines per en aquell moment poder tornar a estar més regulat. Però la dificultat en si no ve de l'alumne, ve d'una dinàmica familiar. I per què és tan important amb la família? Primer de tot, perquè tenen un paper molt actiu. Realment, els que són experts en el seu fill són ells. Nosaltres serem experts en ensenyament, però qui és expert de l'alumne són ells. Ells saben qui és el seu fill, ells saben com es comunica el seu fill, ells saben quan es pot posar nerviós o quan hi ha alguna cosa que li agrada o no li agrada. D'acord? Els pares són els que ens han de fer la demanda, ens han de dir estic preocupat, els hem d'acompanyar a que arribin a fer aquesta pregunta, aquesta necessitat de saber hi ha alguna cosa que no està funcionant bé i m'agradaria poder-ho treballar. Siguem molt conscients que la família serà sempre la mateixa. Nosaltres som una part, un element de la vida d'aquesta família i d'aquest infant que aniran creixent i aniran passant de cicle formatiu, educatiu. Però la família sempre serà la mateixa. Per això és tan important que tot el que nosaltres instaurem es pugui posar a dins de la família perquè seran eines que els durarà de per vida. I també sobreentendre, que també és molt important, que quan nosaltres diem un alumne té autisme, un alumne té síndrome de Down, un alumne té discapacitat intel·lectual o simplement presenta dificultats en l'aprenentatge. No importa quina és l'etiqueta diagnòstica o el còmput de dificultats. El que sí que hem de veure és que aquest impacte d'aquestes dificultats també afecta a la família. No només afecta el nostre alumne, sinó que també afectarà en els seus pares, en els seus germans i a tot el seu entorn proper familiar. O sigui que podríem dir que és un trastorn compartit. Un el pateix o un el viu i està diagnosticat o té aquestes característiques, però realment les seves dificultats es transformen i afecten a tots els entorns que aquest alumne anirà movent-se.
I aquí arriba el paper tan important que tenim tots, no? Quan veiem un alumne que té dificultats, ens posem tots en marxa. El centre sempre serà ell, al voltant, el primer cercle serà ell, el segon factor serà la família, els mestres i els companys, i en el tercer cercle de suport podríem tenir tots els altres professionals que ens poden anar ajudant, des del logopeda, el psicòleg, els psicopedagogs, el terapeuta ocupacional, el neuropediatre, el fisio, si és necessari, proves mèdiques, activitat física. O sigui, realment, fixeu-vos tot aquest equip que acompanya aquest alumne, d'acord? Però la importància vostra que esteu al costat de l'infant i al costat de la família, d'acord? Fixeu-vos el paper important que tenen teniu vosaltres com a professors, però també els companys d'aula, d'acord? Molt bé. Llavors, els pares ens fan unes preguntes, no? Ostres, per què el meu fill no està parlant? Ostres, per què el meu fill no està aprenent? Ostres, per què al meu fill li costa recordar que els dimecres té piscina? Les preguntes poden ser vàries, de diferent gravetat o dificultat segons les percepcions de la família. On podem trobar aquesta informació? Aquesta informació l'hem de trobar en el que són les investigacions i en el que és realment la investigació basada en l'evidència. L'evidència científica no és res més que demostrar amb números i amb investigacions on estan controlades les variables que realment aquell factor o aquell element o aquella pregunta té impacte en el que seria la intervenció dins de l'aula. Aquest punt jo aquí no el desenvolupo, però sí que en el vostre document que tindreu de consulta està molt més desenvolupat i tindreu molt més analitzat aquest factor d'investigació. On podem trobar aquesta informació? Sempre hem de buscar fonts d'informació que siguin rellevants i que tinguin un valor científic. És a dir, només buscar informació per Google, que això és el que fan moltes famílies, potser no ens va a favor. Al contrari, perquè sabeu que el Google no té filtre i podem trobar informació fidedigna i informació que no és de fiar. Llavors, qui pot tenir aquest coneixement? Doncs el que serien els grups d'investigació. Aquí us comento alguns perquè quan busqueu més informació. A nivell internacional tenim als Estats Units la National Institute of Health, la NAS a Anglaterra, Autisme a Europa, i el que seria aquí en el nostre país, Catalunya o Espanya, tenim l'Institut Carles III, l'associació ETAPI i tot el que siguin els col·legis professionals, perquè són fonts d'informació on els professionals corresponents a aquella demanda ens poden donar informació o centres o característiques interessants de cara a tenir-ho en compte a l'aula. D'acord? En definitiva, què és el que ens diu la investigació? Jo no us l'explico, però sí que tota la investigació ens dona uns criteris que es repeteixen. Una és que hem de donar suport, que hem d'empoderar a les famílies de cara a afavorir aquest desenvolupament. I com ho farem? A través de les rutines. Les rutines és una paraula que s'utilitza molt a educació infantil. Penso que és un valor importantíssim de cara a l'aprenentatge de la dinàmica del dia a dia, però no només ens servirà de cara a l'autonomia, sinó que ens pot servir de cara a qualsevol tipus d'aprenentatge. Ho aprofitarem. Fixeu-vos que estem parlant de rutines i jo m'agradaria que penséssiu sempre en alumnes amb dificultats per comunicar-se o per comprendre el que està passant. Què és el que ens dona una rutina? Una rutina ens dona una repetició, ens dona una estructura, ens dona una consecució d'accions i ens dona un inici i un final. Aquestes 4 premisses són les premisses més importants perquè hi hagi aprenentatge, perquè un alumne pugui entendre què s'espera d'ell, com ho ha de fer, de quina manera i fins quan ho ha de fer. D'acord? També hem de ser molt conscients que si els nostres alumnes tenen dificultats
de cara a l'aprenentatge lingüístic, és molt difícil que ens puguin entendre rutines només verbals. Anem a fer fila. Agafa la jaqueta que anem al pati. Ui, avui ja fa més calor i no agafem la jaqueta. Totes aquestes dinàmiques que apareixen contínuament a l'aula, no? I que ho podem dir de manera espontània, perquè és molt més ecològic dir-ho verbalment, i ho hem de dir verbalment, oralment, en el nostre alumne haurem de tenir consciència de si ha entès el missatge, ha entès l'objectiu que estàvem perseguint i si està aplicant o no el que li estem demanant. Si veiem que hi ha aquestes dificultats, el que utilitzarem serà tots aquests suports que ens deia la Lucía, de comprensió a l'aula. Però fixeu-vos també el vostre paper. No només teniu un alumne, en teniu moltíssims. I cada alumne té un nivell diferent, té unes habilitats diferents i vosaltres heu de poder acompanyar com el millor que sigui possible a cada un dels alumnes amb els seus nivells de comprensió. Llavors, sí que és veritat que a vegades és complicat estar atent a totes les variables que poden aparèixer en un grup classe, però sí que tot el que serien els suports visuals, l'abstracció concreta d'objecte, dibuix, foto o pictograma ens ajudarà a que cada alumne comprengui segons el seu nivell d'abstracció. I per què hem de fer aquestes rutines, que és el que us comentava ara. D'acord? Per què? Perquè a través d'aquestes rutines el que estem fent és crear experiències i repetir experiències. I sabem que tots aprenem a través de l'experiència, a través de l'assaig i error i a través de l'experiència. És el canal d'aprenentatge de cara a anar avançant. D'acord? Quin és un altre dels criteris que hem de tenir molt en compte? I és que totes les famílies, i hem de dir totes, malgrat hi hagi famílies desestructurades, malgrat hi hagi famílies que, segons els nostres criteris personals o professionals, no segueixen les dinàmiques de criança adequades, totes poden afavorir el desenvolupament de l'infant i ells poden aprendre. D'acord? Qualsevol família, qualsevol pare que veiem que realment li està costant, l'hem d'acompanyar perquè és capaç d'aprendre noves habilitats per desenvolupar el seu fill. I quina és una altra d'aquestes claus? Clar, que això ja és una mica més complicat quan tenim una aula de 25 alumnes, però sí que es pot fer quan tenim suports més específics. Doncs, sobretot, que hi hagi un suport més individualitzat, és a dir, si tenim la sort de comptar amb els professionals de mestres d'addició i llenguatge, mestres d'educació especial, logopedes, etc., a dins de la nostra escola, excel·lent. I el que també serà molt important és que hi hagi una dinàmica. És a dir, sí que hi ha uns criteris objectius o uns objectius acadèmics i d'aprenentatge que ens posem trimestralment els mestres, però sí que el que haurem de, sobretot, tenir en compte és que aquests objectius han de ser dinàmics i s'haurien d'adaptar una mica a l'estil d'aprenentatge i a l'estil de creences de la família. Us poso un petit exemple. Jo visc a la muntanya i a casa meu, quan plou, es fa molt de fang pel carrer, molt. On aparquem es fa molt de fang. I nosaltres tenim el costum que quan arribem a casa, sempre, hagi plogut o no hagi plogut, ens traiem les sabates, entrem a casa sense sabates, ens traiem les sabates al carrer, entrem sense sabates, ens posem les sabatilles o el calçat que tinguem preparat i podem entrar a casa. Aquesta és la dinàmica de casa meva. Què passa amb un alumne si jo tingués un fill que té dificultats per entendre les dinàmiques, les comunicacions i els entorns? Potser el meu fill, cada vegada que anés a l'escola i plogués, imagineu-vos, i plogués o s'embrutés les sabates o tingués la sensació que s'embruta les sabates, es podria treure les sabates abans d'entrar a l'aula. Què veiem aquí? Que si no entenem aquesta creença d'aquesta família, si no entenem aquesta dinàmica d'aquesta família, podem fer un judici contra una conducta de l'alumne. Potser a aquest alumne li estem dient és que es treu les sabates quan no se les hauria de treure. Cert,
Com podem esbrinar què està passant parlant amb la família? Què haurem de treballar en aquest punt, en aquest moment, en aquesta situació de les sabates? Doncs que hi ha contextes en què sí es fa aquesta dinàmica i hi ha contextes en què no es fa aquesta dinàmica. I això, si no tenim llenguatge, serà molt difícil que el nostre alumne ho entengui. I aquí és on haurem de treballar amb la família perquè puguin facilitar que això a casa sí que pugui continuar, però en uns altres contextes no. D'acord? I la importància que vosaltres teniu com a mestres, la importància no només afectarà en el desenvolupament de l'infant, sinó que també desenvoluparà altres habilitats en la família. El vostre paper el que farà, sobretot, és potenciar aquesta comunicació social, disminuirà aquests problemes de conducta, sobretot si utilitzem aquests suports que ens comentava la Lucía, millorarà l'efectivitat de rendiment cost-benefici. Cost-benefici potser no és un factor que ens afecti molt a nosaltres l'ensenyament, però sí que és veritat que si nosaltres tenim un objectiu acadèmic i és que el meu alumne, quan explico un conte, segui i estigui atent al conte, si jo aquest objectiu el puc treballar 3 vegades a la setmana a l'escola, però ho comento amb els pares i cada dia expliquen 2 o 3 contes, aquest rendiment és molt més efectiu. Hi ha molt més benefici per la capacitat de poder repetir aquestes habilitats en un altre context. I treballant sobretot el que és la generalització. Fixeu-vos que moltes vegades els pares us diuen no, és que això el meu fill sí que ho fa a casa. No, és que això, sí que ho sap fer. Això no, a casa no passa. En canvi, a l'escola veiem uns altres tipus d'habilitats i de conductes. D'acord? Per què passa això? Passa per la capacitat de generalització. Quan tenim dificultats en la comunicació i dificultats en el llenguatge i en poder-nos comunicar, és molt difícil que pugui generalitzar uns aprenentatges als diferents entorns. Necessito el suport dels adults. I com ho podem fer? Doncs que tots seguim els mateixos objectius de treball. D'acord? De cara als pares, vosaltres indirectament estareu treballant tot aquest estrès parental perquè es vagi controlant i es vagi disminuint. Treballareu tota aquesta capacitat de mirar el futur, de cara a mirar amb optimisme i possibilitats cap al futur de l'infant. I, sobretot, estareu treballant en que ells se sentin capaços de poder continuar aprenent i desenvolupant amb el seu fill. D'acord? Indirectament esteu treballant totes aquestes variables. D'acord. Com ho treballarem? El que segurament, quan parlàveu amb la Paula dels criteris diagnòstics de si hi ha autisme, si no hi ha autisme, si hi ha dificultats de comunicació, si hi ha dificultats de llenguatge, hi ha uns criteris que són claus i que seria la simptomatologia nuclear de les dificultats de la comunicació. I quines són aquestes àrees que nosaltres hem de treballar? Bàsicament, el que seria aquesta atenció conjunta, la capacitat d'estar junts en un mateix objectiu, amb un mateix material i compartir el plaer d'estar compartint, tant el joc com el material, la capacitat d'imitació, la capacitat de que tu em miris, jo et miro, jo intento representar-me mentalment què estàs fent i intento representar físicament o motorment el que estàs fent tu, la capacitat d'imitar i la capacitat de joc. Que això sí que a l'escola doneu moltes possibilitats, hi ha molts racons de joc, molt joc simbòlic, però sí que és molt interessant poder desglossar aquest joc, fer-lo més paulatiu, no només esperar el joc més simbòlic o el joc més de dramatització, sinó donar pautes a aquells altres alumnes que no tenen aquest joc que nosaltres esperaríem. D'acord? D'acord. Llavors, vosaltres, de cara a poder parlar amb les famílies, de cara a poder pensar en què puc treballar amb la família i l'infant, el que haureu de tenir molt clar amb el vostre alumne és
com s'està comunicant a l'aula. Heu de tenir en compte, heu de poder fer un registre de si és un alumne que es comunica a través de rabietes, a través d'activitats motores, a través d'objectes, a través d'imatges, a través de la paraula impresa, el llenguatge signat, escrit o oral. Fixeu-vos que també va hi ha una jerarquització, d'abstracció des de menys abstracció al nivell més abstracte. Nosaltres volem que el nostre alumne es comuniqui a nivell oral. Aquest és el nostre objectiu, però hem de tenir molt clar que el nostre alumne potser es comunica d'una altra manera. Què haurem de tenir molt en compte? Per què s'està comunicant el nostre alumne? S'està comunicant perquè ens està fent peticions, ens està fent demandes, ens està rebutjant o negant les coses, ens està cridant l'atenció, ens està fent comentaris, ens demana informació, ens vol demanar, vol aconseguir més informació, ens vol expressar els seus sentiments, vol entendre el que és una rutina social o altres, perquè variables de cara a la funció de la comunicació pot ser molt més extensa. I el que també serà molt important és tenir en compte on es comunica i amb qui es comunica. És a dir, moltes vegades comentem nosaltres mateixos dins dels claustres de dir és que el meu alumne, quan ve la mestra o la monitora del menjador, és que amb ella no calla o no continua parlant contínuament o sembla que tingui més interès d'estar. Llavors, és molt important saber amb quin espai es pot comunicar més fàcilment i amb quina persona es pot comunicar més fàcilment. No com per qüestionar-nos a nosaltres el nostre paper, no és aquest l'objectiu, sinó saber també en quins espais se sent més còmode per comunicar-se. És a dir, el context social d'una aula és un factor molt estressant que fa que les meves habilitats comunicatives disminueixin. Llavors, si jo tinc l'opció a poder fer un treball més individual, més en petit grup o més retirat del grup classe, potser per mi és més fàcil comunicar-me. Un altre objectiu és saber com nosaltres com a mestres ens estem comunicant amb els nostres alumnes. Si som mestres que tenim un imperatiu quan parlem, que som, no sé si ja ho heu treballat això amb la Mireia, que són els estils comunicatius dels pares, el que va a la carrera, el que va a l'animador, és a dir, qualsevol persona té un estil comunicatiu diferent. D'acord? Llavors hem de saber quin és el nostre estil. Si jo soc una persona... Ai, mira, estan dient que sí. Perfecte, companyes. Si jo sé que soc... A vegades no ho sabem, però si jo interpreto que tinc un estil comunicatiu d'anar a la carrera, de que sempre tinc pressa, difícilment l'alumne se sentirà còmode per comunicar-se amb mi, perquè no estaré respectant el seu temps de comunicació, el seu temps de resposta, el seu temps de processar aquest llenguatge, elaborar una resposta i donar-me-la. D'acord? Si sóc una persona que sóc supermotivadora, que sempre estic, vinga, fantàstic, el vamos, uau, uiuhu, això a vegades també és molt estressant, que algú ens estigui sempre donant aquesta efusivitat, perquè et sobta, et va sobtant. Llavors hi ha d'haver un equilibri. Em sembla que són 5 els perfils comunicatius dels adults i no hi ha un únic estil comunicatiu perfecte, no existeix, però sí que hem de fer ús dels 5 estils comunicatius. Depèn del moment, depèn de l'alumne, depèn de l'activitat i depèn de l'objectiu, jo m'adaptaré per facilitar-li que ell tingui més habilitats per comunicar-se amb mi. D'acord? I com a experts que som, d'ensenyament, de desenvolupament, qui sap millor com va aprenent un alumne, com es va desenvolupant que els mestres? O sigui, que sabem a quines edats apareixen algunes habilitats, a quina edat l'alumne ha de començar a caminar, a quina edat l'alumne ha de ser capaç d'estar atent a escoltar un conte, a quina edat l'alumne ha de ser capaç de reconèixer i tenir consciència fonològica. Tot això som nosaltres, els mestres, els que som experts, no els pares.
Llavors, si nosaltres tenim aquest coneixement i estem començant a detectar un desbiaix a l'esperat en el nostre alumne, és molt millor que nosaltres treballem amb aquestes famílies i els hi anticipem d'una manera amorosa, acompanyant, des del respecte, dir, escolteu, el vostre fill, aquestes habilitats, veiem que potser encara no han aparegut. Hem de pensar com ho podem fer perquè apareguin. D'acord? I no només el desenvolupament, sinó el que comentàvem de les habilitats de l'aprenentatge. Nosaltres no podrem treballar una motricitat fina si prèviament no hem treballat o no tenim una consciència corporal o no tenim una coordinació visomotora o no tenim habilitats d'integració sensorial. Fixeu-vos en aquesta escala, que és la piràmide de Lázaro Iberruezo, en el que intentem és relacionar tot el que són els processos d'aprenentatge amb els processos de desenvolupament i maduresa del sistema nerviós central. Nosaltres no podem anticipar-nos a uns objectius acadèmics o d'aprenentatge si anticipem o estem detectant que el nostre alumne no té les prèvies per poder-ho fer. Els nostres pares ens diran, és que jo vull que el meu fill parli, és que jo vull que el meu fill escrigui, és que jo vull que el meu fill pugui fer això. Però nosaltres sí que sabem que, molt bé, tu voldries que el teu fill tingués una habilitat de motricitat fina, un nivell acadèmic bastant desenvolupat, però si jo sé que el teu fill no té una consciència lateral o no té una bona planificació motriu, no podré aspirar a aquest objectiu. D'acord? Els pares això no ho saben. Nosaltres ho sabem. Sabem quins són els aprenentatges o els ítems a nivell de desenvolupament i quins són els aprenentatges que haurem de tenir. D'acord? I no només això, sinó que haurem de tenir aquest coneixement d'aquest alumne, aquest coneixement de com s'està comunicant, el coneixement de quin és el seu nivell maduratiu, el coneixement de quin és el seu nivell d'aprenentatge i habilitats per acompanyar aquesta família que està navegant per un mar que no saben quin és. El seu mar s'ha trencat, no saben per on remar, no saben com continuar. D'acord? I això serà molt important. Fixeu-vos que teniu 4 puntals que heu d'anar treballant en cada una de les reunions o moments de supervisió que tingueu amb els pares per poder potenciar aquest alumne. Com ho farem? Sempre a través de la comunicació. Com es comuniquen els alumnes? Hi ha alumnes que es comuniquen a través de la distància. Fixeu-vos les dificultats que té. Està motivat, sembla interessat en el joc que fan els companys, però li és difícil entrar. A través del concepte de dificultats de regulació, m'enfado, no m'agrada, no m'interessa, evito fer les coses. Moltes vegades tenen aquesta sensació de por o percebem una sensació de por de cara als conceptes o materials que ells no coneixen. Si són molt repetitius, ells es cansen, d'acord? I és molt fàcil passar del cansament a estar evitant una activitat. N'hi ha que molts alumnes que ells mateixos s'autocastiguen, o sigui, és un acudit en l'aspecte de dir, sembla que s'estigui autocastigant, no, és que no té la sensació de capacitat de poder afrontar aquest aprenentatge. I molts alumnes el que fan és negar-se a poder afrontar una cosa que anticipen que els pot provocar un error i un malestar emocional. Tots voldríem tenir que tots els nostres alumnes tinguessin habilitats socials i comunicatives per estar a dins dels grups, una regulació emocional, en què estiguessin motivats, interessats, sempre disposats. Que aquest és l'objectiu, però ens podrem trobar altres tipus de comunicació a l'aula. I els adults, a l'aula, com ens comuniquem? Molt bé, ja ho heu treballat amb la Mireia, però sí que és cert que hem de ser molt conscients de les nostres cares i de la nostra comunicació no verbal a dins de l'aula. D'acord? És molt important que acompanyem des de la pau, des de la calma i des de la capacitat de poder gestionar
una sensació d'incertesa de cara a un alumne, d'acord? Us poso aquest acudit aquí sota, de dir com es comuniquen a nivell no verbal les noies i com es comuniquen els nois. És cert, és veritat que les habilitats verbals dels nois i les noies són completament diferents, tant verbals com no verbals, però sí que és cert que moltes vegades nosaltres potser esperem que els nostres alumnes es comuniquin amb totes aquestes habilitats i potser només estan utilitzant una. I és efectiva i és suficient, perquè té el mateix èxit, d'acord? Això també vol dir que haurem de poder nosaltres adaptar-nos a les nostres pròpies expectatives com a mestres. D'acord. I de cara a poder pensar en com treballar amb aquestes famílies. D'acord? Aquí hi ha unes eines que sí que a partir d'ara m'agradaria poder treballar amb vosaltres. Ho he desglossat a través del que serien els nivells de comunicació de l'infant. Anteriorment, una companya preguntava en el xat els perfils comunicatius dels alumnes, d'acord? Llavors, jo en aquest cas el que he fet és, a través de la metodologia Hanen, que és també un lloc on podreu trobar moltíssima informació, està en anglès, però us recomano que pugueu llegir perquè és molt fàcil d'interpretar i hi ha molts materials, molts no, però alguns traduïts a la llengua espanyola, i que ens ajuden sobretot a tenir estratègies a com treballar la comunicació a l'aula i com acompanyar les famílies per poder-ho fer. Llavors, amb la Lucía parlàveu d'alumnes presimbòlics, simbòlics, prelingüístics, lingüístics. Jo us ho comento des del punt de vista una mica més fàcil d'entendre, però sí que el simbolisme és el mateix. Llavors, diferenciarem 4 estils d'alumnes. Els que van al seu propi interès, que és el que direm els que van a la seva pròpia agenda, els alumnes que són demandants, que contínuament estan cridant l'atenció, els alumnes que comencen a comunicar-se, que són principiants, i els alumnes que són companys de joc, els que són capaços d'utilitzar aquest llenguatge per poder-se comunicar amb els altres. Posteriorment a aquestes làmines, i més cap al final, trobareu també un llistat extensíssim d'objectius per poder treballar en cada una d'aquestes àrees, en cada una d'aquests perfils comunicatius. Per què us he deixat això? Perquè moltes vegades és molt difícil discriminar com poder potenciar activitats a l'aula per poder-ho desenvolupar amb els alumnes. Segur que ho feu, seguríssim, perquè contínuament esteu treballant la comunicació oral a l'aula, però perquè ho tingueu enregistrat. I també de què us servirà? Que quan vosaltres hagueu de parlar amb les famílies i hagueu d'orientar-los quines actituds o quines activitats poden fer a dins de les seves dinàmiques, ho tindreu enregistrat d'una manera més senzilla. Llavors, anem a mirar cada un d'aquests nivells comunicatius, com està interaccionant aquest alumne, per què està interaccionant, com s'està comunicant i quin nivell de comprensió té. D'acord? Molt bé. Ho tindré làmina per làmina, aquell era el resum. En els vostres apunts veureu que teniu tota aquesta informació, però els dibuixos no els teniu. Per què? Per copyright, d'acord? Però tota la informació la teniu. El dibuix no, però tot l'altre sí. Llavors, si mirem aquell alumne que diem que va a la pròpia agenda, aquell alumne que va segons el seu propi interès, segons el que li interessa, d'acord? Són aquells alumnes que no en responen, sembla que no entenguin que estan en un context, que hi hagi més persones, sembla que no entenguin totes les propostes que vas fent, quan tu ensenyes un material no s'interessen per aquest material, d'acord? O quan agafen un material l'exploren d'una manera molt diferent a el que faria un altre alumne. Per què s'estan comunicant aquests alumnes? Realment sembla que no hi ha tot aquest llenguatge, no hi ha una intencionalitat comunicativa. Podem dir que són molt preintencionals. Realment el que fan és molt a través de causa-efecte i difícilment, voluntàriament, transmetran missatges de cara a indicar com s'estan trobant o què necessiten. Què trobarem aquí? Alumnes que criden, que ens poden mirar des de la distància. Que aquí un posa da vol dir fa sons.
que ens pot somriure, que ens pot agafar, però poca cosa més. També veurem que són alumnes amb un nivell de sensorialitat molt alta, que tenen alteracions sensorials bastant importants, que exploren sensorialment molt d'una altra manera les joguines, i aquest nivell de comprensió. Els costa molt comprendre què està passant. Fixeu-vos que segur que coneixeu alumnes així o heu tingut alumnes així a l'aula. Com es poden sentir uns pares que porten 3 anys vivint amb un alumne així, o amb un fill així, perdó? Fixeu-vos vosaltres la sensació d'angoixa a vegades d'anar perduts a l'aula, que tu proposes una activitat, proposes una dinàmica, proposes qualsevol situació i veus que has de fer un esforç excel·lent i un esforç ínfim, d'aquells a dir, realment m'estic deixant tota la meva energia perquè aquest alumne estigui connectat, doncs això és el que la família porta fent des del que va néixer aquest alumne. D'acord? Llavors, us ho torno a dir, i és una cosa que jo mai deixo de repetir amb tothom, i potser perquè també és una de les habilitats que jo contínuament m'estic treballant, i és que hem de treballar des del respecte. I quan parlem amb aquestes famílies, hem de pensar que són uns grans herois d'haver arribat fins on són i que qualsevol objectiu o qualsevol habilitat que hagin après és un gran èxit per a ells. D'acord? Anem a posar uns exemples. Per exemple, és aquell alumne, aquell típic alumne que podem trobar a l'aula i això, s'aixeca i se'n va, o que vol obrir la porta i se'n vol anar, o que s'aixeca perquè ja no li interessa el que esteu fent, agafa un conte o agafa una capsa de materials i comença a treure'ls, perquè tampoc té joc, comença a moure materials. Què és el que hem de fer nosaltres? Poder interpretar totes aquestes habilitats que ells tenen a comentar-nos. Potser no tenen la manera de fer-ho correctament, però sí que ens està dient. Per exemple, un alumne que vol obrir una porta, doncs, ostres, ens està dient que vol marxar o que hi ha alguna cosa que no li interessa. D'acord? Què faríem de cara a poder ajudar aquest alumne? Aquí, poder-li donar un picto o poder-li donar un gest perquè sigui més fàcil aquesta comunicació. D'acord? En aquest cas, que seria obrir una porta, podríem treballar l'obrir amb el gest, obrir. D'acord? Fixeu-vos també aquest perfil sensorial, que quan tu li proposes materials i dones materials, són aquells típics nens que es posen la plastilina a la boca, que has de vigilar molt perquè els colors no els interessen, has de posar moltes coses, vigilar simplement, perquè tot és molt sensorimotor, molt exploratori i tot va a través de l'àrea més sensorial. D'acord? El nivell 2 de comunicació amb l'infant seria el que són més demandants, els que comencen de dir, doncs ara he après que jo et faig una demanda i algú respon a la meva demanda. D'acord? Aquesta habilitat que ara us estic dient que sembla és el nivell 2, apareix a partir dels 5-6 mesos de maduresa d'un infant. Fixeu-vos que jo, per exemple, us poso aquests exemples aquí, després mirem les habilitats. Un nen que l'estan banyant i vol que el seu pare li faci pessigolles a la panxa. Llavors, què fa ell? Es toca a la panxa o es toca al melic per indicar que vol que li facis pessigolles. Això a partir dels 6 mesos passa. A partir dels 6 mesos els nens són demandants de situacions, d'activitats que són plaents per a ells. D'acord? I els adults responem molt satisfactòriament a aquestes iniciatives. Per què? Perquè estem creant el primer canal comunicatiu en què hi ha una demanda específica, una resposta concreta i pot haver un retorn i podem continuar aquest joc, aquesta dinàmica, aquesta necessitat de poder compartir junts. Això també seria atenció conjunta. D'acord? O sigui, hi ha quelcom que ens està agradant als dos i ho estem compartint. Per exemple, també què veiem en els demandants? Els que ens utilitzen de la mà. Sé que el concepte utilitzar de la mà a vegades ens pot donar errors, entendre dir, però és bo o no és bo?
Doncs com qualsevol cosa, no hi ha una resposta o sí o no, sinó que hem de saber fer ús i hem de saber interpretar el per què està fent ús d'aquesta eina. Si un alumne, en aquest cas, són dinàmiques de casa tot, però fixeu-vos que el que vol és portar la seva mare cap a la porta perquè vol anar al parc, que la porti de la mà és correcte. Per què? Perquè t'estan indicant cap on vols anar. Quan hem de qüestionar-nos si l'ús de la mà serà correcte o incorrecte? Quan agafa la mà per posar-la a sobre del pom de la porta perquè obri la porta. Fixeu-vos, és com a eina. Una cosa és indicar i l'altra és una eina perquè faci ús de la porta. D'acord? O, per exemple, quan un alumne o algun fill té gana, té set, com ens pot comunicar que té gana o té set? Això ho pregunto sempre als pares, a dir, i com saps quan té gana? I com saps quan té set? Vosaltres ho haureu vist a l'aula, que si teniu l'opció de tenir els gots a l'abast, els que són més autònoms poden anar a buscar el got, poden omplir-se el got i beure. Els que són més socialment avançats et poden anar a preguntar com a mestre: tinc set, puc beure aigua? I si pots dir sí o no. En canvi, hi ha altres alumnes que tu saps que els hi has de dir: vés a beure aigua, que veig que tens una mica de set. O n'hi ha d'altres que els hi has de no dir, sinó que has d'omplir el got i li has de donar el got ple, perquè si li dones el got buit no saben interpretar l'objecte. Això és el nivell de representació de l'objecte. Llavors, en els pares, jo sempre els pregunto: i com ho saps quan té gana o té set? I molts et diuen: doncs se'n va a la cuina i es posa davant de l'armari on hi ha el menjar que li agrada i ens crida des d'allà. I com et crida? Doncs fa crits. Molt bé. I si no hi vas? Perquè potser estàs en un altre lloc i no el sents, llavors plora. D'acord. Altres pares et diuen: no, quan ell té gana, ens porta de la mà fins a la cuina i ens indica amb el dit on està el que vol menjar. Molt bé, i llavors li pots preguntar: d'acord, i com ho saps? Li poses les dues opcions. Vols una poma o vols una pera? Sí, li poso les dues opcions i senyala el que vol. Perfecte. D'acord? N'hi ha d'altres alumnes que no, perquè entenguin que tenen necessitat de gana o de set, que seria el nivell de pròpia agenda, ets tu que els has de donar el menjar i la beguda. D'acord? Què mirem amb els demandants? Doncs això, d'acord? Que comencen a fer aquestes peticions, comencen a estar una mica atents, temps molt curtets, per compartir aquest joc, que poden fer una o dues vegades la mateixa activitat, però no continuem, que sí que poden fer peticions dirigides a l'adult. I com ho fa? Doncs normalment és agafant-nos de la mà, ens porta cap als jocs, pot fer sons, pot fer paraules, i quan diem ecos vol dir que pot produir alguna paraula o algun so que ha entès que serveix per allò. Per exemple, aquí podríem dir nyam-nyam. Pot dir nyam-nyam indicant-nos que vol menjar galetes. D'acord? O pot fer per què? Perquè quan menja una galeta que li agrada molt, sempre fa D'acord? Llavors, això, els pares, són els que saben aquesta informació. I hem de tenir molt conscient, hem de ser molt conscients que els hi hem de preguntar. D'acord? Potser aquest alumne arriba a l'escola i ens fa i ens està demanant que té gana i que vol esmorzar. Però nosaltres no ho podem interpretar, perquè no tenim aquesta informació. I a nivell de comprensió, doncs aquests alumnes el que comencen és sobretot a comprendre paraules clau. Paraules de noms o vocabulari molt concret. Vine, a dormir, pipí, menja, d'acord? Ja està, un altre, més, paraules clau. D'acord? Això no vol dir que nosaltres li haguem de parlar en paraules clau, però sí que haurem de ser molt conscients que si jo li faig una explicació molt llarga al meu alumne i ell entén una paraula, potser no entendrà tot el missatge. El que hauria de fer és donar tota l'explicació a nivell normatiu de cara a la classe i amb ell
anar directament. Ja està, o anem a menjar, o és hora de dormir. D'acord? Molt bé. El nivell 3, el comunicador, el que comença a comunicar-se, el que ja veiem que ja té habilitats, que recorda algunes paraules, que les pot utilitzar en el moment precís, que aquestes habilitats verbals ens ajuden a poder tenir una interacció social més estable, que ens ajuda a poder tenir un petit inici de joc, d'acord? Llavors, què trobem? Doncs, per exemple, que ja poden produir sons o paraules o gestos per comunicar realment un objectiu. I sempre busca les persones per comunicar aquest missatge. En aquest altre cas, el que veieu és que aquest alumne utilitza pictogrames i entrega un pictograma per fer una petició. I el pare el que fa és donar-li consistència a aquest missatge. Ah, bombolles! Vull més bombolles! Perfecte, anem a jugar a bombolles. D'acord? En canvi, per exemple, aquest altre el que sí que fa és utilitzar només el llenguatge oral. Aquí utilitzàvem el gest, aquí el pictograma i aquí només el llenguatge oral. Què veiem aquí? Doncs imagineu-vos, aquest és el Dani, que li encanta jugar amb la granja i amb els animals i feia dies que no trobava el porquet. I llavors, quan el troba, content, i per mostrar el seu interès, el que fa és ensenyar-li al pare. Li aproxima l'objecte, li aproxima el gest del braç, la mirada va dirigida a ell, la verbalització va dirigida al pare. I diu, pare, porc, què ens està dient? Que està comunicant un interès, un desig, una satisfacció que ha trobat aquesta joguina. Potser no ho pot fer d'una altra manera, potser només pot dir pare, porc, però ho estem entenent. D'acord? Llavors, en aquests comunicadors, el que fem, aquests són els comunicadors principiants, el que estan començant, és que presten més atenció a les persones i a les activitats. Pots fer més rutina de joc. Pots començar i ells inicien i responen a les teves pròpies demandes i propostes de joc. Per què es comuniquen? Bàsicament per fer demandes, com veurem amb tots els alumnes i amb tots els nens que coneixem, però també comença a entendre aquestes raons socials, comença a entendre l'hola, comença a entendre l'adeu, comença a entendre ara no és el moment, després ho podem fer, ara toca guardar-ho, d'acord? Com ho farà? Doncs pot entregar els objectes, ens pot mirar, indica, fa el gest d'indicar, fa gestos per comunicar coses, és a dir, oh, no, per dir que alguna cosa no funciona, fa sons, fa paraules i pot utilitzar alguns ecos, algunes paraules que hagi après i que li poden ser útils de cara a altres interpretacions. A nivell de comprensió, comença a comprendre una mica més, comença a comprendre més paraules, més gestos i comença a entendre algunes preguntes fàcils. Quan nosaltres parlem de preguntes fàcils, hem d'entendre les partícules interrogatives, el què, qui, on, quan i per què. Comencen a entendre el què i, com a molt, el qui o l'on. Per això és quan veiem que podem començar a treballar. Posa el plat a sobre la taula, o posa l'agenda a dins la motxilla, o posa el pitet a dins la motxilla, o penja la bata al teu penjador. A on? Al teu penjador. Fixeu-vos que tot això ho farem a través de les rutines. No us estic dient res més que rutines que vosaltres feu a l'aula. Però haurem de ser molt conscients que fem el qui, l'on i el què. No ens costarà molt més fer més partícules interrogatives. I quan ja parlem del nivell 4, que és el nivell de company de joc, és aquell nen que sí que té més habilitats, pot fer frases, pot fer petites explicacions, però una cosa és el nivell comunicatiu i l'altra són les habilitats socials. Llavors, podem veure que sí que són nens que tenen habilitats lingüístiques per jugar o tenen habilitats de joc per estar amb els seus companys, però els hi costa iniciar aquesta interacció. Els hi costa saber com acostar-se als altres i proposar el joc comú. O també podem veure que fa competicions que sí que són correctes,
però que a vegades hem d'acabar de construir una miqueta millor el que són tots els components més morfosintàctics, la semàntica, lingüísticament parlant. Però és fàcil entendre's amb ells, encara que hi hagin errors gramaticals, encara que hi hagin errors d'oració, ens podem entendre correctament. Llavors, què és el que veiem? A nivell d'interacció, que són nens que inicien i responen a aquestes interaccions i que poden tenir jocs amb els seus iguals. Potser els costarà saber com començar, però ho poden fer. Són més funcionals, encara que, és el que us comentava, els costa molt més iniciar-se. Poden adaptar-se molt més als jocs dels altres, poden tenir moltes habilitats de comunicació, però els costa. Com ho faran? A través de guions apresos. L'espontaneïtat anirà augmentant, pot ser que encara apareguin alguns ecos i alguns gestos. Quan parlem de guions apresos, estem parlant d'aquell desenvolupament del llenguatge o del joc en el que conforma una manera molt estàtica de joc. És a dir, jo he après a jugar amb la cuineta i sempre preparo el plat de macarrons i li dono calanina. Llavors, quin serà el nostre objectiu? Poder ampliar aquest factor. Jo he après el guió de preparo macarrons i li dono calanina, doncs recordeu una de les imatges que ha comentat la Lucía. Doncs jo poso diferents ninos, diferents materials, diferents menjars i donem de menjar a diferents persones, o diferents personatges. A nivell de comprensió, són capaços de fer frases, petites explicacions, sí que el discurs encara no serà del tot correcte, la narrativa tampoc, però ens podrem entendre perfectament i ens podrà explicar que al cap de setmana ha anat a la platja amb la seva família o que ha sigut el seu aniversari. I llavors amb la llibreta viatgera i amb suports de fotos de vivències que ells hagin pogut experimentar, perfectament poden compartir la dinàmica d'una rotllana del bon dia per explicar les seves pròpies experiències i vivències. Molt bé. Això seria per entendre com es comunica aquest alumne, aquest infant. Però també haurem de treballar amb els pares, perquè nosaltres haurem d'identificar com es comunica, però haurem de fer entendre als pares com s'està comunicant el seu fill, perquè s'adeqüi el seu nivell de llenguatge a el que realment pot el nen comprendre i expressar. També hem de conèixer per què s'està comunicant aquest alumne. Hauran d'entendre que si estan fent peticions o estan fent negacions o estan fent preguntes, quins seran aquests motius que porten el seu fill a comunicar-se? Si vol joc, si vol un joc, si vol estar compartint una activitat, si vol queixar-se per quelcom, i el nivell de comprensió. A vegades ens és molt difícil professionalment entendre com un nano, fins a quin punt un nen ens comprèn. És molt més fàcil entendre la part expressiva perquè tenim la resposta, però a nivell comprensiu ens és molt més complicat. Per què? Perquè no només comprenem a través del que és el llenguatge oral, sinó que també comprenem a través de gestos, a nivell d'expressions, a nivell de la multimodalitat del que és la comunicació. És a dir, si jo com a mestre et dic vine, seu aquí, i t'estic indicant amb la mà on has de seure, clar que em pot entendre. Potser no emprèn la paraula seu, però amb la mà i el gest d'indicació li estic dient què és el que espero d'ell. Llavors, a vegades ens costa comprendre aquest nivell d'entendre i desxifrar la comprensió dels nostres alumnes per la multimodalitat del que és la comprensió del llenguatge. D'acord? Molt bé. I si mirem ja objectius a treballar, d'acord? Què és el que volem treballar amb els nostres alumnes? Jo us recomano aquest llibre, que és de la Sally Rogers, que només va dirigit a pares. Aquí hi ha la versió, error meu, ara m'estic donant compte, us he posat el format en anglès, però em sembla que aquest any passat ja va sortir la publicació en espanyol. Us passaré el link perquè no us l'he posat en espanyol, us l'he posat només en anglès. Jo me n'ocupo d'enviar-vos aquest link. I només va dirigit a com treballar amb els pares dinàmiques que poden fer a casa.
Des de com, i tenen tots aquests punts, no? Doncs mou-te cap al punt de mida, mou cap a l'interès de l'infant. Nosaltres sabem que per crear comunicació, interacció i joc o qualsevol vinculació hem d'estar units en un mateix objectiu. Hi ha d'haver una sincronia. Si jo no m'adapto al meu alumne, difícilment podré crear quelcom que vagi sumant. La necessitat de sincronia comunicativa, sincronia en la comprensió, sincronia en el simbolisme, sincronia en el temps, sincronia amb qualsevol habilitat. Si jo m'avanço, si jo soc molt imperativa, si jo no li dono el temps adequat, perdo l'oportunitat d'interacció amb el meu alumne. I això també ho haurem de treballar amb els pares. Buscar el somriure o buscar aquestes dinàmiques, aquestes rutines socials que tenim a casa, aquestes rutines que ens ajuden a crear aquesta vinculació afectiva. Interaccions d'anada i tornada, com a l'exemple del melic. Jo vull pessigolles, em toco el melic i em fas pessigolles. Jo vull jugar al cucut, m'amago darrere les mans, tu me les treus i t'espanto. I me torno a amagar, tu me les treus i t'espanto. Aquest tipus de rutines d'anada i tornada, de nivells més baixos a nivells més abstractes. La importància de la comunicació no verbal. Aquí sí que és molt important. Molts pares, i això ho sabem, no? Vull dir, els adults en general, ja no vull dir els pares, els adults en general, quan ens fem grans perdem habilitats. Sembla que deixem de ser nens, deixem de comunicar-nos com érem abans i deixem de saber jugar. Llavors, tornar a entrar en aquest factor de necessito que tu et sentis nen, necessito que tu comuniquis amb el teu cos, necessito que tu comuniquis amb la teva cara, necessito que comuniquis amb els teus tons de veu. Fixeu-vos que moltes vegades, quan vosaltres doneu l'orientació als pares de mira, podem fer cançons, no? O estaria molt bé que aquestes cançons que estem treballant a l'aula les poguéssiu treballar a casa. I els pares moltes vegades et diuen és que jo no em sento capaç de cantar, és que jo no sé cantar. I no ho diuen com una cosa negativa, despectiva cap a ells, sinó perquè realment han perdut aquesta essència de trobar-se amb el seu nen interior i això també serà molt important, poder crear i gaudir d'aquesta interacció amb els més petits. Habilitats d'imitació, habilitats d'atenció conjunta, com facilitar el joc, com crear el joc més simbòlic i després hi ha més pautes de cara a la parla i com posar-ho tot en junt. Aquest seria l'objectiu d'un curs de tot un any. Llavors, sí que us deixo aquest material. Ara aniré a analitzar punt per punt i us donaré orientacions específiques per cada una d'aquestes habilitats, però molt concretes, perquè pugueu també treballar-ho amb les famílies. D'acord? Molt bé. D'acord? Llavors, què hem de fer nosaltres? Ajudar. I fer entendre als pares que ho podem treballar des de casa, que hi ha coses que ens poden costar a l'escola, però que ho podem treballar des de casa perquè sigui més fàcil. Acabo de veure una pregunta en el xat. L'autor del llibre és Sally Rogers. Veieu aquí a la Sally Rogers. És un equip d'autors, però aquesta seria l'autora principal. D'acord? I hem de demanar als pares que ens ajudin. D'acord? Molt bé. Com ho farem? A través del coaching familiar. No sé si alguna vegada heu fet alguna formació específica de coaching, no sé si heu tingut l'oportunitat i la sort de poder-vos formar en aquesta àrea. És realment important perquè estem parlant de persones, d'acord? I hem de mantenir unes habilitats de conversa des del respecte molt importants. Llavors, ho parlarem des del coaching familiar de cara a l'aprenentatge i és molt important que hi hagi aquesta sensació de companyerisme, aquesta sensació de cohesió, que estem units per aconseguir el mateix objectiu de l'infant. D'acord? Llavors, què arriba a ser el coaching? El coaching no arriba a ser res més que una conversa
És una conversa en què tu, com a professional, has de tenir molt clar quin és l'objectiu que tu vols aconseguir d'aquella reunió, però ho has de fer a través d'identificar les fortaleses d'aquelles famílies. D'acord? Per exemple, us poso un exemple. Si jo sé que estic amb un nano amb dificultats de comunicació i una de les fortaleses del pare és que li agrada anar a fer escalada i que és molt esportista, hem de poder aprofitar aquesta oportunitat, aquesta sensació de suport del pare, de dir, i què et sembla si podem buscar activitats o propostes esportives perquè tu puguis fer amb el teu fill? No cal fer escalada, exacte, no? Però sí que podem buscar una estratègia en què el pare se sent còmode perquè està ensenyant habilitats en el seu fill amb alguna cosa que a ell li interessa. D'acord? Llavors, això serà molt important de conèixer la família. Hem de saber quin és el funcionament d'aquesta família, quines són aquestes fortaleses, sobretot per anar donant aquestes petites orientacions, ajudar-los a afrontar situacions que poden trobar-se en el futur, que poden ser una mica més preocupants o negatives, estem parlant de diagnòstics, si realment apareix algun diagnòstic, però sobretot que ells se sentin com compensats, que se sentin que se'ls està respectant com a pares, que no se'ls està jutjant, que no se'ls està dient que ho estan fent malament. Perquè els pares, és el que us comentava al començament, fan tot el que poden, o sigui, no són els experts i fan el que realment els hi surt com a criança. Que poden millorar? I tant que sí, i tant que sí. Però millorarem des del respecte cap a les seves pròpies dinàmiques. D'acord? I el que us comentava, tots els objectius, des del contacte visual, la mirada, el somriure, l'afecte compartit, l'atenció conjunta, l'iniciació, la reciprocitat, la imitació, la referència conjunta i atenció al nom, quan començarem a treballar i amb quin objectiu començarem a treballar? Doncs per lo que li sigui més fàcil a la família. Totes són igual d'importants. Sí que sabem que hi ha unes habilitats que són més fàcils i d'altres més complicades, però la família respondrà. Si ells se senten capaços i motivats per treballar el somriure més que el contacte ocular, treballarem el somriure. Poder expressar felicitat, poder mostrar-te regulat davant d'una situació. Com ho farem? Aquí us ho poso. Amb les famílies és molt important que a vegades, quan ens diuen no, és que això a casa sí que ho fa i tu no ho estàs veient, o que proposeu, anem a fer una activitat d'explicar un conte a casa, que ells es puguin gravar, i que ho puguem compartir conjuntament. Quan és un treball més individualitzat, no tant a dins d'una aula, sí que nosaltres el que fem és fer aquest coaching familiar a través de vídeos que ells ens passen i que analitzem conjuntament. Propostes de, i què has fet aquí? Doncs mira, estàvem dinant, estàvem esmorzant. I què esmorza? Què li has donat per esmorzar? Cereals. Per què cereals de xocolata i el germà té cereals de llet? Perquè li agraden els de xocolata. I tu li preguntes, i com ho saps que li agraden els de xocolata? Perquè sempre se'ls menja. Molt bé. I li has donat de l'altre? I et diu, fa molt de temps li vaig proposar, però com que no els va voler, no li vaig donar més. Ostres, fixeu-vos que a vegades, quan no tenim comunicació, no podem escollir. Llavors, ja la mare, d'una manera espontània, organitzava l'esmorzar d'una manera sense demanar-li l'opinió al seu fill. I una altra qüestió que li pots preguntar, i en els cereals què li poses? Llet calenta o freda? No, freda, freda. I per què freda? Perquè sé que li agraden. I li has provat de posar-ho d'una altra manera? O per què li poses junt i no separat? D'acord? Fixeu-vos que jo ara us estic parlant d'aquest factor només de la dinàmica d'esmorzar i d'uns cereals, però la situació és que el que us estic explicant és una experiència real en què una mare va donar-se compte que portava 4 anys donant-li el mateix esmorzar al seu fill sense haver-li donat l'oportunitat de poder escollir i que mai havia anat a esmorzar fora. Per què? Per la por que no mengés. Perquè jo li deia, molt bé, d'acord, ell vol esmorzar els cereals de xocolata. I si un dia no te'n queden?
No, jo sempre en tinc perquè no, és que si no en tinc passa alguna cosa a casa. Bueno, però és que algun dia potser no tindràs aquests cereals, no? Aquestes rigideses. A vegades nosaltres, anticipant aquests mals estats dels nostres propis fills, el que fem és intentar controlar-ho, que no apareguin aquests mals estats. I això tampoc ens és del tot bo, perquè la vida està plena de situacions inestables. Entenc que per una dinàmica més fàcil a casa puguem tenir totes les variables controlades, d'acord? Però sí que ens hem de poder anticipar, de dir, i si algun dia això no és possible, com ho afrontaré? Llavors, el que us volia comentar, el fet era que ens hem de posicionar en l'objectiu que la família consideri més fàcil perquè ells tinguin èxit. No treballarem objectius que requereixin un gran esforç perquè l'esforç que haurem de posar no serà rentable amb el benefici que tindrem. D'acord? Molt bé. D'acord. I com ho farem? Doncs normalment el que fem sempre és oferir oportunitats de comunicació. I quan estiguem amb els pares el que farem també és això, doncs proposar situacions o pensar conjuntament amb ells situacions perquè hi hagi una comunicació amb els nostres fills. Per exemple, què els hi podem dir? Doncs si volem que hi hagi una protesta, doncs donar-li una cosa o una activitat que no li agrada i a veure com reacciona. Quin és l'objectiu? Que hi hagi una protesta. Quin serà el segon objectiu? Ajudar-lo a comunicar d'una altra manera. Si una protesta és que alguna cosa no m'interessa, faig mitja volta i me'n vaig, l'objectiu quin serà? Hi ha alguna cosa que no m'interessa, tenir la facilitat o tenir integrat el gest de rebutjar per dir això no m'interessa. D'acord? Per exemple, què més podem fer per provocar situacions comunicatives? Doncs si estem jugant amb joguines, amb trencaclosques, amb qualsevol cosa que tingui peces, jo quedar-me en algunes, com veuríem en aquest exemple. Estem construint un castell o una casa i la mare es queda algunes peces. Quan ella es quedi sense, ens haurà de demanar més peces. Ja estem treballant aquesta petició. Ja estem treballant conjuntament l'atenció conjunta, perquè estem a dins d'una mateixa activitat. Potser encara és una mica paral·lela, perquè només s'està comunicant amb mi per fer-me peticions, però ja ho aconseguirem. Perquè si jo em poso aquesta peça a dalt del cap, ja m'està mirant d'una manera diferent o ja estic fent una acció diferent. Llavors, també estàs provocant unes altres habilitats. Per exemple, si ens demana una cosa, que seria aquesta funció, i fem veure que no l'hem entès, que no l'entenem, per exemple, que ens demani una peça i jo me la poso al cap i no li dono, què esperem d'ell? Que hi hagi una reparació en aquesta comunicació, que intenti tornar a demanar, que intenti tornar a sol·licitar, que em senyali, que em busqui, que verbalitzi. D'acord? Estem reparant aquesta comunicació. O al contrari, si jo em poso aquesta peça del puzzle, dels encaixos a dalt del cap, i faig xis, i cau com estornudant, estem fent una situació inesperada, una situació divertida, una sensació que és com de felicitat i ens pot provocar un comentari divertit. Aquí ens podrien provocar aquests comentaris. O que tu et posis ulleres divertides o un barret o situacions que són com una mica més divertides, de fer més tonteries. D'acord? Molt bé. A partir d'ara, que sí que fins ara hem estat parlant d'objectius més generals, us marco objectius més concrets. Per què? Que és el que hem estat fent fins ara, però perquè us sigui més fàcil dirigir les preguntes als pares i poder arribar a un consens per mirar quin objectiu poder treballar. Per exemple, si el nostre objectiu és compartir els mateixos interessos, hem de saber sortir dels interessos dels infants. Nosaltres sabem que si un alumne està interessat en, per exemple, en aquest cas, en aquest exemple que us poso, amb unes titelles de dit i juguem el seu material a les seves titelles de dit,
ja sabrem que tenim un punt guanyat per poder crear aquesta comunicació. Com podem saber què li agrada al nostre fill? Observant-lo. Observant quins jocs li agraden, amb quins objectes mostra preferència, si són rodons perquè els fa voltar, si són brillants perquè mira els reflexes, si li agraden molt els vehicles, si li agraden molt els dinosaures, si li agraden molt les lletres. Això són tòpics, però pot haver moltes més interessos. Com explora aquests objectes? Quan tu li ensenyes un objecte nou, doncs si l'agafa, si el mira, si li dona la volta, si l'estira, si l'apreta. Com està explorant aquests objectes i com els manipula? Si fa sorolls, si pot construir una torre, si és un conte si pot passar pàgines, com està manipulant aquest objecte. I després, quines activitats et necessita a tu per poder-ho fer. Per exemple, si jo el que vull fer és, torno enrere, una construcció d'una torre, potser em necessita perquè s'aguanti i no caigui. Llavors, aquí ja tindríem un punt guanyat. Quines són aquestes activitats que necessita que jo faci alguna cosa per ell. Hem de començar sempre per seguir la seva iniciativa. Ja treballarem a ampliar els interessos. És el que us comentava, els tòpics, les lletres, els números, els dinosaures. No passa res. Comencem per el que realment li interessa. Després, quan ja tinguem aquesta connexió, quan ja tinguem aquesta capacitat d'estar compartint un mateix material, ja ampliarem i donarem més opcions a poder buscar més materials. L'objectiu número 2, quin seria? Sobretot, de cara a la comunicació, saber-nos posicionar. Jo penso que això sí que ho heu parlat també. Sempre estar davant d'ells, posar-nos al seu nivell, ser hàbils nosaltres, a dir, sobretot els pares. Nosaltres no ens posarem a treballar així amb el nostre alumne, però un pare sí que pot fer aquest tipus de joc, que és un joc senzill, cert, però fixeu-vos quina complicitat, quina harmonia, quina sintonia hi ha de connexió. O sigui que el fet de tenir sempre, nosaltres sempre diem als professionals, hem d'estar cara a cara, al seu nivell. Jo us diria que hem d'estar una mica per sota del seu nivell. En els nanos amb dificultats de comunicació els és molt difícil aixecar la mirada per mirar-nos. I el nostre tronc, si estem asseguts a la cadira o estem asseguts al terra, és molt més llarg que el seu tronc. Llavors, fixeu-vos en aquest cas. Inclús en que el pare ha baixat el seu tronc, el nen ha d'aixecar la mirada per mirar la cara del pare. Aquí, en canvi, el contrari. La posició de la mare és inferior i facilita la connexió o el contacte ocular de la mare a la filla. Com a mínim important que estiguem al seu davant, que ens puguem posicionar i que si estem al terra o a la falda, perfecte. I això és molt important que ho tinguem en compte, sé que ho sabem, però que ho diguem als pares. No vol dir que sempre haguem d'estar en aquesta posició, però en el moment en què jo vull donar-li un missatge, en el moment en què jo vull que estigui atent al que jo li estigui exposant, en el moment en què jo vull que comprengui el que li estic explicant, he de promocionar aquesta comprensió. I una serà la posició. D'acord? Molt bé. Unir-nos al seu joc. Anem a imaginar-nos, és difícil o és fàcil jugar al joc dels nostres nanos? Doncs depèn. No hi ha una resposta única. Dependrà de si són molt rígids o no, si els costa compartir o no, i si tenen la sensació que tu els estàs com robant el seu propi material. Llavors, com ho podem controlar? Primer de tot, intentar reduir distraccions. Això a les aules ho sabeu perfectament, que a vegades hi ha moments en què les aules són supermotivadores i són connecten contínuament amb el context i a vegades dius s'està despistant perquè tinc això penjat aquí o s'està despistant perquè està mirant no sé on. Clar,
reduir distraccions. Com ho podem fer a casa? El primer que diem sempre, apagar les teles. Sabem que el factor tele és un factor que està a totes les dinàmiques. També és molt important ajudar els pares a tenir les joguines guardades amb capses. La Lucía us ha explicat com classificar, o com és més fàcil, que segurament ho teniu, però com amb capses per temàtiques, aquí els animals, aquí els encaixos, aquí, etc. Això també els ajuda als nostres fills perquè a casa puguin ensenyar o puguin demostrar que jo ara estic treballant amb encaixos i ho puc desenvolupar sense haver-me de distreure amb altres coses. Espais sorollosos. Què podríem dir amb espais sorollosos? Si tenim fills i germans, si tenim altres fills, quan nosaltres estem buscant un objectiu comunicatiu, hem d'intentar que no hi hagi moltes més distraccions. Llavors, és millor fer 5 minuts d'un joc en un espai controlat, sense cap germà pel voltant o sense que el pare o la mare estigui triturant el menjar amb el soroll de la Thermomix, que no és millor tenir un espai controlat que no tenir tots aquests factors de soroll. Què més tenim per unir-nos al seu joc? D'acord, està sempre seguint la iniciativa de l'infant. Si ell està construint un castell, jo construiré amb ell un castell. Hauré de pensar, i això són variables, si em faig un paral·lel amb ell o comparteixo el que està fent amb ell. Per què? Perquè a vegades no és fàcil compartir el mateix material. Llavors, si estàs construint una carretera, doncs tu construiràs la teva i jo construiré la meva. Si estàs construint un castell, tu construeixes el teu i jo construeixo el meu. L'objectiu final, quin serà? Entre els dos, fer una cooperació i construir conjuntament. Però en el primer pas farem el que seria el joc més paral·lel. Imitar accions. És molt divertit imitar les accions. En aquest cas, hi ha un tambor, una guitarra i un xilòfon. Doncs cada vegada que la nena toca la guitarra, el pare toca el xilòfon. Quan la nena para, ell para. Quan ella toca, ell toca. Aquesta imitació, aquesta contraimitació, aquesta capacitat de continuar la iniciativa de l'infant, que vegi que no estem imposant, sinó que l'estem seguint, l'està creant. Està creant una capacitat de pensar que ell és agent actiu en aquesta interacció i agent actiu en el joc. D'acord? Molt bé. El joc en paral·lel, que és el que us comentava, si construïm una torre o si construïm cotxes, doncs és molt difícil. Exemples n'hi ha molts, és molt difícil compartir un material des de bones a primeres. Llavors, per exemple, mirem l'exemple, doncs no passa res, el nostre fill està interessat en fer córrer un cotxe, doncs nosaltres ens podem posar al costat i fer veure que seguim el cotxe pel costat. Com ho avançarem? Doncs fem una carrera. Com podem continuar? Fem una carrera i xoquen. Com podem continuar? Fem una carrera, xoquen i hem de sapetar la roda. Com ho podem continuar? Fem una carrera, xoquen, es peta la roda i l'hem de canviar amb un tornavís. O sigui, accions que s'aniran posant una al costat de l'altra, però començarem sempre amb un joc en paral·lel. D'acord? Per què? Perdoneu, torno enrere. Per què parlo del paral·lel? Perquè és molt normal que els adults no tenim aquesta paciència ni aquesta capacitat d'analitzar i el que fem és posar-nos en el joc de l'altre, pensant que no està fent bé les coses. Ho fa diferent, ho fa a la seva manera. Llavors, moltes vegades, molts pares et diuen és que a mi em posa nerviós perquè es pot passar 3 hores remenant amb la cullera dins d'un pot. Doncs potser fa això i potser no acaba servint el menjar i tal, però és el que realment pot fer en aquell moment. Respectar aquesta iniciativa i aquest joc en paral·lel. Per arribar a què? Doncs per buscar unes rutines. Quan buscarem aquestes rutines? Doncs unes rutines, podríem dir, de comunicació. Quan els nanos es comuniquen més fàcilment? Amb les coses que anticipen.
amb les situacions que poden anticipar i que saben què s'espera d'ells, com per exemple quan mengem, quan tenim cura d'ells, en el bany, en el vestit, quan estem jugant o quan estem explicant contes. Sobretot quan ens estem banyant i vestint o estem menjant, hi ha una quantitat d'oportunitats de comunicació importants. Llavors, hem d'aprofitar i hem de poder anticipar a les famílies que en aquests moments aquestes oportunitats les hem d'utilitzar per poder donar vocabulari, per poder promocionar aquesta interacció bidireccional entre pare i fill. No només és amb el joc, que sí, que sempre és molt més fàcil si tenim un material extern, però als nanos el que més els agrada és la interacció des de la persona. Llavors és molt més fàcil poder fer unes dinàmiques de rutines de pessigolles, de perseguir-nos, d'amagar-nos, de fer veure que caiem en el sofà, etc., sense materials, que amb els materials que el que fa és cridar molt l'atenció dels infants. Els cotxes, els dinosaures i tal. Llavors el que fa és que l'objectiu és el material, no la interacció entre els dos. El punt 6, els jocs circulars. El que serien jocs de faldes o jocs de moviment. O sigui, la dinàmica que tenen, la importància en la creació d'interacció entre aquestes dues persones, i que no importa l'edat que tinguin els nanos. Us ho dic del cert, aquest Nadal el meu nebot més petit té 9 anys, aquest any en farà 10, i estàvem jugant al trot i al galop, gran com és, i s'ho passava molt bé. Llavors, no és qüestió d'edat, sinó que és qüestió de sentir-te sintonitzat i sentir-te connectat amb poder compartir un joc circular, que vol dir que continua, que inicia, té una dinàmica que espero, acaba i podem continuar fent el mateix, perquè els ajuda a anticipar. Què passa amb aquests pares? Que moltes vegades tots aquests jocs, més de díada, els han utilitzat i els han intentat moltes vegades, però no han acabat de quallar. Per què? Perquè segurament no han sigut capaços d'identificar el nivell comunicatiu del seu fill i adaptar la seva comunicació en el seu fill o el tempo en el seu fill. Si nosaltres els ensenyem o els fem conscients que potser utilitzant el mateix joc però una altra manera d'interacció, seran capaços de poder gaudir d'aquests jocs. I això és molt important. Repetir i repetir i repetir aquests jocs perquè realment és quan hi ha aquesta vinculació entre els pares i els infants, sobretot des de la gratificació. Molt bé. Poder establir jocs amb objectes, jocs de blocs, de pilotes, musicals, el que us comentava, primer jocs amb les nostres persones i després jocs amb objectes. Per què? Perquè realment no es quedin tan enganxats. Llavors, si volem construir a través d'objectes, el que hem de fer és que hi hagi un únic objecte que puguem compartir. Per exemple, si fem les torres i veiem que ja podem compartir un rere de l'altre, farem una torre conjuntament. Si tenim pilotes, ens podem tirar unes pilotes. Si toquem instruments musicals, primer toques tu, després toco jo, després toques tu i després toco jo. Aquest tipus de joc amb objectes molt concrets i molt senzills, que no ens donen una gran varietat d'accions, però sí que hi ha una connexió en la interacció. Posar les coses fora de l'abast de l'infant. Jo sé que sempre us diem que estigui tot a prop, jo aquí us demano una altra cosa. Tenim l'opció que si ho tenim sempre tot molt a prop, no farem les peticions. Llavors, tenir-ho a prop, però que ens hagin de demanar ajuda, com per exemple tancat amb capses que siguin una mica més difícils d'obrir. Per què? Doncs perquè no els puguin agafar de manera quan ells vulguin, sinó que ens hagin de demanar quan ho poden utilitzar i realment que ens puguin buscar com a font d'ajuda. És molt important també bloquejar aquest accés continu.
promocionarem altres accions, com el d'assenyalar, el compartir, l'interès a llarg projectiu, no? O sigui, vull alguna cosa que ara mateix no ho tinc, però ho puc aconseguir. D'acord? Les coses a dins de les capses és molt interessant. És molt interessant. Per què? Perquè contínuament estàs fent una petició. Si, per exemple, si jo poso la plastilina, aquí tinc els animals i aquí tinc els cotxes i el meu alumne vol els cotxes i em demana els cotxes, però només li dono un cotxe, al meu fill només li dono un cotxe, si em vol més m'haurà de continuar buscant. I si em vol més m'haurà de continuar buscant. O sigui, que d'alguna manera el que estem fent és promocionar que es comuniquin contínuament i que vegin que nosaltres som font d'aquesta comunicació. D'acord? Molt bé. Donar trossets, donar trossets. Si jo el que vull és que hi hagi aquest augment d'aquestes peticions i, per exemple, el que estem fent és berenar o menjar i tal, doncs cada vegada que em vulgui un trosset de galeta, jo li donaré un trosset, o si té un suc, un glob i, d'alguna manera, sense fer lluita, li retiraria el got. D'acord? Per què? Doncs perquè vegi com una necessitat de fer peticions, aquesta necessitat de comunicar-se. D'alguna manera, també estem promocionant que ens miri, que ens tinguin presents, que ens tinguin en consciència. I promocionem una dinàmica i una rutina molt més estructurada. Que potser no és l'objectiu de l'autonomia, cert. En aquest moment no parlaríem d'autonomia, sinó que parlaríem de peticions i augmentar la petició de comunicació. D'acord? Molt bé. També és molt interessant tots aquells jocs en els que necessiten ajuda per fer-los utilitzar, per utilitzar-los. Com, per exemple, tots aquests jocs que tenen corda o les bombolles quan encara no són hàbils en poder bufar, o quan jo, si són bombolles, jo aguanto el pot de sabó i tu tens el pal, però m'has de venir a buscar el pot de sabó. O tot el que serien aquests tipus de baldufes que has de fer ús d'aquesta manivela perquè pugui funcionar el circuit de dins. Llavors, és molt important perquè el que fem així és evitar tots aquells jocs que serien com molt més rígids i que es queden com molt enganxats ells sols jugant, com podria ser un cotxe. En canvi, si jo sé que hi ha un cotxe que li agrada molt i necessita que li doni corda o té aquest factor de retorn perquè surti circulant quan encara no saben com funciona, cada vegada que necessitin la meva ajuda em buscaran i podem promocionar aquesta comunicació. Què podem promocionar? El més, vull més, o més sabó, o una altra vegada. Llavors, d'aquesta manera, no només estem jugant, sinó que també estem promocionant aquesta comunicació. Fer coses sense sentit. Això és molt important, molt important. Serien com els absurds, per exemple, donar-li un iogurt tancat. Què esperaríem? Què esperem d'un alumne quan li donem un iogurt tancat? Primer de tot, que ens busqui, que ens miri, que ens l'entregui. Donar-li un ganivet per menjar sopa en lloc d'una cullera. Qui diu ganivet, potser no perquè és perillós, però donar-li un llapis per menjar una cullera. O a l'hora de vestir-lo, perquè tot això, fixeu, perquè són dinàmiques que fem sempre. No estic dient res de l'altre món en el que no hagueu fet, doncs estàs ajudant a vestir un alumne i fas que t'equivoques i li poses la sabata a la mà o li poses la sabata al peu i el que busques és una situació d'interacció, de comunicativa, una interacció emocional, però moltes vegades els pares han perdut aquesta interacció i l'hem de poder tornar a construir. Tot el que siguin coses de fer bromes, o que si volen un globus donar-li desinflat, o si volen la tablet donar-li apagada. Promocionar coses perquè ens puguin continuar buscant. Donar a escollir. És molt important conèixer les seves preferències i donar a escollir. Vols menjar? Molt bé, què vols menjar? Poma o pera? Vols el conte de la Peppa Pig? Què vols? Aquest o l'altre? O sigui, sempre donar opcions. Sempre serà més fàcil si són opcions tancades. És a dir, no li direm què vols berenar
O què vols sopar, que molts pares ho fem, això, Què vols sopar avui? I et poden dir McDonald's, tan tranquils, no? Però no dius, no, jo el que et volia preguntar és si vols sopar o peix o hamburgueses, no? Llavors nosaltres hem de poder donar aquestes opcions. Què vols sopar, tal o tal? Totes les coses tenen opcions a escollir, tot en aquesta vida. Si no, fixeu-vos vosaltres, des que us heu llevat aquest matí, totes les coses que heu decidit per vosaltres mateixos. A l'hora que et vols llevar, si has dormit en pijama o no, si et treus el pijama abans al lavabo, si et dutxes abans de rentar-te les dents, si et rentes i després et dutxes, si esmorzes un cafè amb llet o un got de llet o unes galetes o llet calenta o llet freda. Si amb 2 cullerades de sucre, amb 1 cullerada de sucre. O sigui, contínuament la nostra vida són escollir coses que a nosaltres ens agraden. Si nosaltres no donem l'opció a poder escollir als nostres fills o als nostres alumnes, serà molt difícil que ells aprenguin a identificar quines són les seves preferències, perquè ells s'ho van trobant tot fet i desenvolupat. Activitats del dia a dia, el que seria l'autonomia. Sempre ho treballarem més a través de vídeos i sobretot empoderar-los en el que és la higiene, el vestir, el menjar i tot el que són les dinàmiques més de la rutina que ens ajuda a tenir una situació més lúdica. Sé que a l'escola es fa un gran esforç per desenvolupar aquestes habilitats, també s'ha de poder fer des de casa. I vosaltres els heu de poder ensenyar com ho esteu fent. D'acord? En el joc, aquí sí que no entro a explicar-vos-ho, però sí que és veritat que nosaltres som coneixedors de totes aquestes fases de desenvolupament del joc, des de l'exploratori fins al sociodramàtic, i haurem d'anar creixent amb aquestes abstraccions i aquestes habilitats. Ho farem a través de les famílies, des del joc més exploratori, el combinat, el de causa-efecte, el funcional, el de simulació i el sociodramàtic. I per què és tan important el joc? Ja ho sabem, de cara a la importància del creixement de les persones, però fixeu-vos que molts pares, quan arriba l'època de Nadal, ens pregunten «I què li regalo al meu fill?» Per què ens pregunten aquestes coses? Perquè realment no saben desxifrar o identificar a quin nivell de joc estan. I per això ens demanen la nostra ajuda. Un nen que té unes habilitats de comunicació establertes i que no té cap necessitat de cap suport, els pares difícilment et demanaran quin tipus d'ajudes de jocs poden regalar. Però, en canvi, en els que sí que tenen més dificultats, sí que hauran de demanar-te més suport. D'acord? Molt bé. Habilitats de comunicació. Ara ja, si s'acabés la classe, no sé quina hora és, però si s'acabés la classe ja podríem acabar perquè tot això ja són coses complementàries. Per fomentar la comunicació, aquí us he posat un llistat d'objectius que vosaltres podeu anar desenvolupant a les vostres classes i anar treballant amb les famílies, des d'habilitats socials bàsiques, des d'habilitats avançades, més efectives, què fer davant d'una sensació de descontrol o d'agressió. Agressió volia dir més de disregulació. Quan hi ha una sensació d'estrès o quan hi ha una habilitat de planificació que li està costant prendre aquestes decisions. Per nosaltres, anar treballant cada un d'aquests objectius que vosaltres ho esteu fent a l'aula, hem de tenir molt clar amb els pares quines són les seqüències jeràrquiques d'aquestes necessitats. Llavors, per exemple, si jo el que vull és que el nen aprengui a planificar-se millor en el joc, quin és el primer punt que hauré de treballar? Que sàpiga prendre decisions. Quin seria l'últim punt a treballar? Que es pugui concentrar en la seva tasca, és a dir, que pugui estar jugant més de 15 minuts en un mateix material sense entretenir-se. Però per arribar d'aquí a aquí, perquè es planifiquin el seu propi joc, hauríem d'anar passant per tots aquests criteris. D'acord?
Altres habilitats que també els pares no som conscients i hem de potenciar amb ells. Altres habilitats de mostrar empatia, ser capaços de tenir autocontrol, ser capaços d'esperar el torn, ser capaços de compartir, ser capaços de saber disculpar-se. Són habilitats que nosaltres a l'aula, mica a mica i any a any, anem enfortint i anem desenvolupant. Però sí que haurem de treballar amb les famílies que aquestes habilitats socials comunicatives, les sociocomunicatives, també les poden treballar i potenciar des de casa. D'acord? Què més? Tenir molta consciència que sempre tot serà més fàcil amb els pares, pel que us comento, del control de l'entorn i que els pares, d'alguna manera, intenten adaptar-se quan ells han après a estar amb els seus fills. I això ja sí que són els objectius. Us en recordeu dels objectius dels 4 nivells de comunicació? Els que va a la seva pròpia agenda, els que estan iniciant. Llavors, ho diferenciaríem aquí. L'alumne que va a la seva pròpia agenda té aquestes habilitats, li costa tot, i aquests serien els objectius que podríem treballar tant a l'escola com amb la família. Us he posat així, però després us poso exemples de jocs. Quins jocs anirien bé o quines joguines anirien bé? Doncs jocs o activitats més motrius, sensorials, de causa-efecte, de construcció. És molt interessant que estigui dins de capses, que facin soroll. Quines activitats podríem fer a casa? Doncs el mateix. Activitats de música, de cançons. És molt important que els pares aprenguin les cançons que esteu aplicant a l'escola, perquè realment és un material molt interessant de cara al desenvolupament del llenguatge. Jocs de falda, jocs d'encaixos, d'acord? Aquí també tenim encaixos. Rutines del dia a dia o coses més sensorials, més divertides, més físiques, d'acord? En el nivell 2, què trobaríem? Trobaríem aquells alumnes que comencen a conèixer una mica el que és el llenguatge. Doncs podem fer ús d'eines una mica més abstractes, d'acord? Poder tenir tots els materials ja més a l'abast, els contes, construir un material amb un objectiu, doncs construïm un tren per fer-lo desplaçar, construïm o encaixem objectes més abstractes, els animals, activitats més motrius, la música. I a casa, doncs el mateix. Activitats que poden fer a casa, ja comença a haver més un inici de joc, no podríem dir simbòlic, sinó que és un joc ni de causa-efecte, és un joc de posicionament en el que hi ha uns encaixos, petits jocs en què només hi ha una acció i una reacció, com els que serien les bitlles, cantar, ballar, fer música, és una activitat que agrada molt a casa també, intentar, si tenen germans, poder compartir alguns materials amb els seus germans i tot el que seria exploració. Exploració sensorial també és molt interessant. Jo ho dirigiria molt a que siguin capaços de compartir activitats de receptes de cuina a casa. Doncs que ajudi a preparar la massa de la pizza o que ajudi a pelar o a trencar les mongetes. Activitats més així. I en els objectius, o en els nivells 3 i 4, que són aquests dos, no us he posat materials perquè es podrien utilitzar els materials de qualsevol aula, però sí els objectius, perquè sapigueu quin és l'objectiu que esperaríem en aquests nivells comunicatius. Però qualsevol activitat que tingueu pensada podria anar bé pel nivell 3 i pel nivell 4. Qualsevol activitat, material, conte, acció, tot ens podria anar bé, d'acord? Perquè ja són nanos que tenen habilitats comunicatives verbals que sí que requeriran una mica més d'ajuda de cara a la comprensió, però que poden anar seguint d'alguna manera més o menys estable el que seria una dinàmica de l'aula.
I quin serà l'objectiu? Sempre, sempre, sempre poder-ho treballar, però sobretot per poder estar a dins del grup classe. Tot el que nosaltres puguem treballar individualment o tot el que puguem treballar amb la família, l'objectiu no és només treballar-ho, sinó que quan estigui dins del seu grup d'iguals pugui posar en marxa tots aquests mecanismes per facilitar una cohesió i una pertinença en el seu grup. Molt bé, com a eines i recursos, aquí us he posat algunes referències. L'AIPI és l'Associació Espanyola d'Atenció Primerenca, AITAPI, que és l'Associació Espanyola de Professionals de l'Autisme, o la Càtedra d'Autisme de la UEDG. N'hi ha molts més. D'articles us he posat aquests perquè només, el que us he comentat, els que us comento en aquesta pàgina i la següent, només fan referència a la capacitació cap a les famílies. O sigui que hi ha molta més bibliografia, però només us estic parlant d'habilitats, de rutines amb les famílies. I ja està. Us recordeu que nosaltres dèiem que al començament de la ponència que érem éssers socials i éssers socials i comunicatius? Doncs jo penso que per l'hora que és i tal, en aquestes fotos sí que veiem exactament la capacitat social i la capacitat comunicativa de que és hora de dinar, que podem fer aquestes preguntes i donar per concluïda la formació d'aquest bloc. D'acord? Moltes gràcies. Molt bé. Moltes gràcies, Mariona.